Hola, em dic Imma Marín, vaig néixer el dia de Reis i potser per això em dedico al món del joc i les joguines des de que tinc ús de raó. Sabies que els pediatres de l'Acadèmia Americana de Pediatria recepten hores de joc lliure a les famílies pels seus fills i filles? Saps per què? Doncs perquè jugar és una font inesgotable de plaer i satisfacció que protegeix de l'estrès infantil, per exemple. Perquè jugar significa fer créixer la teva autonomia i la teva autoestima. Perquè jugar és la manera més natural que tenim les persones per expressar emocions i sentiments. I, per tant, és una manera sana de poder aprendre a gestionar les seves emocions. Jugant ens coneixem i coneixem els altres. Jugant creem defenses a la frustració. Jugant interioritzem normes i pautes de comportament social. Veus com ho fem, no?, per garantir aquest joc lliure als nens i nenes. La primera cosa seria oferint-los espais estimuladors. I ara que ve l'estiu, l'espai més estimulador és l'aire lliure i sobretot la natura. En segon lloc, buscant els moments, garantint aquest temps per jugar, no? Un temps ric, pausat, tranquil, sense presses, no? Per jugar a la piscina, a la platja, al camp, a casa, al carrer, allà on sigui, no? No oblidem que jugar és la principal activitat d'un nen o una nena, no? En tercer lloc, propiciant que trobin altres nens i nenes per jugar, no? És molt més enriquidor jugar amb d'altres que no pas jugar sol. La quarta cosa seria ser-hi presents, que ens sentin presents, lo suficientment a prop perquè estiguin segurs i lo suficientment lluny perquè puguin jugar amb llibertat. Evidentment, jugant amb ells, a fer cabanes, a tirar pedretes, a saltar les zones, el que sigui, no? Però sempre, sempre, sempre deixant que siguin ells i elles les que organitzin el seu lloc i el planifiquin, i nosaltres seguint-los, no? També deixant espai per la seva curiositat i la seva imaginació, que els permet convertir qualsevol cosa en una joguina. I diríem que, per suposat, escollint els millors jocs i joguines per a ells i elles. Disfrutem dels nostres fills i filles, perquè aquest joc sigui realment ric, fa falta que ells el disfrutin, però nosaltres també l'hem de disfrutar, perquè nosaltres també ens mereixem poder jugar. Que bon estiu i llarga vida al joc!